Durant el confinament, com que era una persona de risc, he hagut d'estar confinada a tope, el que he fet ha estat més la feina com a d'organitzar i sempre ha estat un voluntariat de jubilades i, clar, totes han estat pràcticament persones de risc i hem hagut de canviar un poc. Si mateix molta gent jove ha tingut el temps i la voluntat d'ajudar. Durant el meu confinament he treballat, evidentment, com a sanitari, com a servei essencial, tant a l'àmbit d'urgències com amb la meva consulta privada que tinc a la Sabina. Hem atès persones, evidentment, amb les malalties comunes que es presenten, perquè tothom està malalt i no deixa d'estar malalt de coses generals perquè tinguem una epidèmia o una pandèmia. Mi trabajo normal es barrer las calles, limpiar, cambiar las papeleras, pero con el estado de alarma hemos tenido que desinfectar todos los locales donde se juntaba mucha gente, los bancos, y echar el producto y desinfectar sobre todo la parte de afuera donde suelen estar la gente. Durant el confinament ens ha canviat tot el sistema de la policia perquè han passat de prestar totalment un servei de seguretat ciutadana a fer un control per a que la gent fes cas del confinament i mantingués la distància de seguretat i controlar un poc, era el primordial, que tothom estigués a casa seva, que sortigués per lo mínim. Soc treballadora al servei d'ajuda a domicili al Consell de Formentera i durant el confinament hem fet domicilis, hem donat un cop de mà junt les treballadores familiars del centre de dia en repartir els vals d'alimentació. Hem fet unes 520 cridades telefòniques a tota la població en situació vulnerable per demanar-los com duien el confinament, com es trobaven, si necessitaven algun tipus d'ajuda per part nostra. Durant l'estat d'alarma estàvem confinats, per dir-ho així, a Eivissa, perquè la línia es feia funcionar. Funcionava cada dia en 3 ferris de passatge, més un de càrrega. I entonces les 3 companyies que hi ha repartiren un dia, cada 3, funcionava una companyia fent els 3 trajectes. Jo som una Rebeca, soc una altra que fa feina a un supermercat, bàsicament a caixa o repondre tot el que ve del camió i res, el normal en un súper, tractant-se gent, ajudar. Normalment, en donacions que tenim del banc d'aliments, ja podíem passar pràcticament l'any, però hi ha hagut un desbordament, un augment tan gros que hem hagut d'anar comprant setmanalment. Has d'atendre potser 11 famílies en un mes, han estat atenent un centenar de famílies per setmana. En el que és l'àmbit hospitalari hi havia una afluència molt més petita del que és habitual. I això ens cridava molt l'atenció, perquè això ens ha posat de manifest que hi havia moltes visites a urgències que no eren tan urgents i que la gent ha tornat a aquella miqueta d'autosuficiència que hi havia a Formentera anys enrere, quan no tenien tants mitjans. M'ha sapigut greu persones que sí necessitaven assistència, que podia haver estat urgent, o que necessitaven simplement assistència i que no l'han rebuda per por de molestar, per por de no venir, i això em sap greu perquè aquestes persones s'han quedat sense rebre el que mereixien de veritat. I és molt difícil d'equilibrar les necessitats de les persones i l'ús del sistema sanitari. Al principi, direm, el que es duia era poca gent. Realment allò era molt trist. Es duia el personal metge, quizà algun paquet també per l'hospital, també relleus de la Guàrdia Civil, se'n duia algun, i poca gent més, no circulava ningú més. Al cap del dia podies dur, potser, 20-30 persones com a molt. Personal essencial totalment, i a més controlat. En el principi vam ficar les mascaretes, les que vam trobar, vam estar els companys fent pinya, perquè clar, n'hi havia en un principi molta por, i la gent aquesta por te la traslladava una miqueta i tu tenies que intentar, el comentari que qué mala suerte tenéis que trabajar, qué mala suerte.
Al final nosaltres vam canviar això i que suerte que podem treballar, no? Perquè molta gent ha patit i està patint el no poder treballar. Nosaltres ens sentíem afortunats. Sí que és veritat que vam tenir, més que por, era com un poc de respecte i sobretot en el principi, l'anècdota del paper higiènic a la ciutat que es veia, jo pensava sincerament que aquí no es veuria. He passat por al principi, sobretot, més que per jo mateix, per als problemes que jo portava a casa. Sent un sanitari que tenia que tractar malalts, jo podia ser un vehicle perquè en la meva família, confinadeta a casa, portant-se la mar de bé, els hi arribés el virus a casa. Jo ja tenia previst que a la mínima em ficaria en una cuineta de fora que tenim i jo em quedaria allí confinat i ja ens aniríem veient de lluny. Però em va agafar la sorpresa, vaig atendre una persona positiva sense saber-ho, em vaig enterar 8 dies després i clar, quan jo em vaig enterar ja portava 8 dies amb la família, amb vida familiar completa, no? Normal. I jo dic, cachis, ja està, ja hem arribat tard, no? Afortunadament em van fer totes les proves, va sortir negatiu. El hecho de salir todos los días, ir a trabajar y volver, no sabe si lo tiene o no lo tiene, pues es este miedo que tenía por mala familia. Por no, però sí molt de respecte a lo desconegut. No sobre el que ens estem atenent, afrontant, bastant de respecte. Jo passava per jo, per la meva família i per l'entorn, perquè jo faig feina amb gent major, amb gent en situació de risc. Jo crec que hem tingut molta cura amb els usuaris i amb nosaltres mateixes. Al principi del confinament, com que clar, estàvem falts d'informació, entonces era una mica preocupant, perquè nosaltres limpiezas, tot ho duem més o menys organitzat, però no sabíem el nivell d'infecció fins on podia arribar i el que podia fer. Entonces, bueno, a nivell personal, pues sí, reconec que quizà algun moment passaves, no por, però feies tanta tensió perquè sabies que estaves allí. Trob que Formentera, en general, ha respost com sempre hem esperat, com a gent molt solidària, que s'han preocupat en seguida de la gent que han començat a donar-se en compte que la gent ho estava passant malament, que l'any passat, en el mes de juliol, vàrem ajudar a 0 famílies, o sigui, l'any passat va ser un any que havien anat millorant moltes coses, i enguany, el mes de juliol no ha acabat, però 200 famílies pràcticament segures que seran. L'hivern pot pintar molt malament. Formentera ha sigut responsable, les institucions han sigut molt responsables, han marcat unes directrius molt correctes, la nostra presidenta ho ha fet molt bé, es va avançar, va tindre perspicàcia de lo que venia i va intentar, dins de les seves possibilitats, posar els límits a temps, i això va fer que tinguéssim poquíssims casos. Pensam que la gent de Formentera ha complit bastant bé, s'ha adequat a la situació perfectament, des del minut 0 fins al final. Sí, hem de dir que hi ha hagut persones que han necessitat sortir i que han incomplit una sèrie de normes, però en general molt bé. Som bastant conscients de que no tenim un hospital que estigui preparat, és així, no està preparat per si hi hagués una crisi grossa com a les ciutats. Doncs jo crec que la por aquesta ha fet que també la gent hagi fet les coses millor. No som una societat cívica, sincerament. Jo penso a nivell personal que això tenia que servir per unir-nos més i per fer les coses millor, i trob que n'hi ha alguns punts que no ho hem fet bé, i supos que ho vull pensar que anirà millor i que la gent, sobretot la joventut, que a la nit veig molt a la ciutat, sobretot molt de caos, que fem un pensament per la gent grossa, i els garrits petits, sobretot, que tenim que fer un pensament. Jo estic contenta de la resposta d'aquí a Formentera. Aquí sí, estic molt, molt contenta. Un bon record és la quantitat de jóvens que s'han oferit i han estat ajudant a dur endavant tot aquest volum de feina que hi ha hagut
per l'entrega d'aliments. Había una persona detrás de mi casa que tenía el virus. Entonces, el día que todo el pueblo nos juntamos a las 8 aplaudiendo a esta familia, a la mujer y el hijo, y eso es una de las cosas que me ha marcado muchísimo. Y es el recuerdo que me llevo del Estado. Recordo un acte molt especial d'un moment que estava patrullant per una zona de Sant Francesc i una nina de 20 anys em va aturar per donar-me una carta i era una carta que ens agraïa la col·laboració a tots els policies locals per les nostres funcions durant el confinament. Va ser molt emotiu. Un bon record, una clienta que sense demanar-ho teníem una mascareta que vam fer servir quasi un mes perquè no arribaven, no n'hi havia, no es trobaven, i va venir un dia amb les mascaretes de tela. I això va ser, uau, moltes gràcies, primer perquè es poden rentar, poden respirar millor, i va ser com que no esperaven. Essencials no hauríem de ser. L'ideal seria que no fóssim, que no existíssim. No? Sempre la feina trob que la valoràvem encara tant si atens a una família com si atens a 200, no? Pues cada família és important, no? Cada persona sempre és important. La feina nostra és vocacional i tenim que mantindre aquesta vocació de fer les coses ben fetes. Si no, malament, i jo no he canviat d'actitud, o sigui que aquesta pandèmia m'ha servit, si vols, per tindre més pulcritud amb la feina, però la feina s'ha de fer ben feta, passi el que passi, sigui en qui sigui. Sabiendo que estoy haciendo algo bueno para la gente, y eso me reconforta. Me da fuerza y sabiendo que donde paso y desinfecto no habrá algo de virus por ahí. El fet d'haver estat a primera línia m'ha fet creure més que la policia és més necessària de lo que era. Han fet una gran feina. Es poder estar a prop de la ciutadania, fer-li respondre i creure que aquesta situació és real, que no és algo de ficció i que s'ha de complir perquè està en risc la nostra salut. Si ja abans els cuides, pues, en aquesta situació s'han cuidat molt més. Però jo la meva feina l'he valorat sempre. Està bé que la gent s'hagi adonat compte que no, com els barrenderes, que és una feina molt important i la gent no ho té en compte, no? És com tiro el paper, para eso están. O tiro la cajera, que tú eres cajera y ya está, no tienes que decir nada más. Això m'ho ha passat i ara és tot el contrari, és com gràcies per la vostra feina. Jo, a nivell personal, estic contenta que la gent hagi canviat. Per jo no ha canviat res, en el sentit de que jo sé que la feina era important i hem continuat fent el mateix, només que amb més extras, que és la cura de tenir la mascareta i neteja. Al ser un poble petit tens aquesta confiança de dir, va, vecino, que no te queixis tant, que són 10 minuts que fas la compra, jo porto la mascareta o els cambrers, baixa el sol, moltes hores. Tienes razón, no nos tenemos que quejar, és per un bien comú. I el que m'ha marcat molt, que és un bon record també, és escoltar tant de temps els ocells. Increïble. I el que més m'ha faltat ha estat els nenes, en sèrio. És que no veia cap nene. I no veure cap nene, clar que veies a persones que anaven a comprar o que, no sé, que passejaven a escar o aquell que volia donar una volta per respirar. Però no sentir cap nene, perquè clar, també estaven prohibits, els nenes no podien sortir. Els parcs buits. Ha estat bastant fort. Cada vegada que sortia per la faena, quin control, que no m'he sentit mai tan vigilada com ara. O sigui, és que en cada rotona t'aturaven, on vas. Quan passaven els cotxes de la policia avisant que havien d'estar tots a casa i tal, com que t'encongia el cor, no? Era una sensació de por, no? També aquesta por que se'm ha passat tan ràpid que... Tu veies els trajectes, en una, dues persones, ningú dalt es moll, si veies algú era policia o seguretat, sempre mirant per d'això. Allò realment m'ha quedat una mica impactant perquè no era que
La situació que estàvem, principalment aquesta, veure tot buit. En general, és veure els carrers buits perquè som una societat d'estar molt en el carrer, molt. I veure els garrits, els parcs buits. No sentir les rialles. Nosaltres, amb un súper, que no entren garrits i no demanin huevo kinder, on algú va ser com, ostres, la vida, ¿dónde està? Perquè els garrits al final són el que da moviment tot, no? I nosaltres sí que ho vam afinar amb això, sobretot en els garrits. El so de la pilota xocant contra una paret, no se sentia res. Això per jo me va impactar, sobretot la infantesa, que no se sentia res. No poder despedir-te d'aquella persona que està tan anat. Això per jo ha estat el més bèstia. Jo considero que ha estat la més bèstia. És no poder despedir-te dels teus familiars, tant la persona malalta, cap en els seus, i morir tota sola, morir amb un desconegut, perquè al final mors amb un desconegut. O la família de no poder estar a de vora el malalt. Per jo ha estat el més heavy i realment m'ha fet plorar allò. Allò sí que m'ha emocionat molt.